Estem en el pont de Mitrovica, al nord de Kosovo. Aquesta és la part sèrbia. Hem estat reunits amb la comunitat sèrbia. I aquesta és la part albanesa. Dues comunitats absolutament diferents que conviuen en un mateix estat, pendent de construir i pendent de construir molt més ponts, a més d'aquest pont físic, entre les dues comunitats. Una comunitat que la gent jove aprèn en llengua sèrbia i una altra comunitat a la qual aprèn en llengua albanesa. Hi ha molt per fer, els organismes internacionals i moltes ONGs estan treballant per fer possible la convivència. Pendents com estem, estem al mes de març de l'any 2010 i en molt pocs mesos, 2-3 mesos, hi ha d'haver-hi la resolució del Tribunal Internacional sobre la declaració d'independència de Kosovo, que també pot produir estabilitat entre la zona, pot produir un repunt d'inestabilitat entre les dues comunitats. Aquesta és la situació, és una experiència molt interessant en el cor dels Balcans, d'un territori amb segles i segles de controvèrsia i que es viu avui creuant aquest pont entre aquestes dues comunitats en un mateix estat.